Fundat el 1997 i ubicat al centre de la ciutat de Girona, el Servei de Ressonància Magnètica de la Clínica Girona està dirigit pels doctors Joaquim Barceló i Joan Carles Vilanova. En el camp oncològic, el servei ha implantat i desenvolupat dues tècniques innovadores a l'estat espanyol, com són la ressonància de cos sencer i la ressonància multiparamètrica en el diagnòstic del càncer de pròstata. La primera, implantada l'any 2003, fa possible la visualització de tot el cos en un únic estudi de ressonància, reduint el temps d'exploració. És especialment útil en els casos de càncer perquè permet veure fins on està estès sense haver d'aplicar cap tipus de radiació, contrast o radioisòtop. D'altra banda, la ressonància multiparamètrica en el diagnòstic del càncer de pròstata estalvia moltes biòpsies, ja que a part de la informació morfològica que donen les ressonàncies estàndard, també transmet informació biològica del tumor. L'esforç i el treball d'aquest equip de professionals els ha portat a obtenir 30 premis científics en congressos nacionals i internacionals, a publicar més de 90 articles en les revistes radiològiques de major impacte i a participar en més de 200 conferències i en 35 projectes beques d'investigació. Servei de Ressonància Magnètica de la Clínica Girona. Premi Bonestruc s'aporta del Col·legi Oficial de Metges de Girona a la trajectòria professional mèdica.